Et volem ensenyar com funciona l'app Educamos Famílies, ja que és una part important de la vida escolar de les teves filles i els teus fills. El primer que heu de fer és entrar a la web d'Educamos i canviar la clau d'accés que us ha facilitat l'escola per una de nova, per poder validar-vos en l'app per telèfon mòbil. Us demanarà una combinació de 8 caràcters entre majúscules, minúscules i números. També us demanarà una pregunta de seguretat i la seva resposta per tal de regenerar-la quan us oblideu. Després cal que us descarregueu l'aplicació del sistema operatiu del vostre mòbil, sigui Android o iOS. Per tant, haureu d'anar al Google Play o a l'App Store i un cop la trobeu, la descarregueu i l'obriu. És el segon cop que us demanarà la URL o codi de la nostra escola que ja us hem facilitat o podeu fer servir el cercador per trobar-la. Després us caldrà entrar les vostres claus d'accés noves. Recordeu que podeu simplificar aquest accés segons les característiques del vostre mòbil, que pot tenir reconeixement facial o el reconeixement d'empremta dactilar, la qual cosa us permetrà poder entrar d'una forma més ràpida i segura. Dins l'app ja teniu configurat que si hi ha una nova notificació dels vostres fills o les vostres filles, rebeu immediatament un avís al mòbil. Això us permet estar connectats en tot moment a l'escola. Podeu desactivar aquestes notificacions en el moment que desitgeu. També podeu veure tota la informació dels vostres fills i de les vostres filles i, sobretot, la informació immediata de les incidències, amb la possibilitat de justificar-les des del propi mòbil. I important, us permet també avisar d'una absència anticipadament. Aquesta opció és important ja que permet a l'escola tenir la informació abans de passar llista i que rebeu la notificació de l'absència. També teniu al vostre abast accés a les qualificacions de l'avaluació en curs, els butlletins de notes amb la possibilitat de descarregar-los, avisos i circulars que enviï l'escola. Són molt importants les circulars que necessiten la vostra autorització per les sortides o els canvis que es poden succeir al llarg del curs. També les convocatòries d'aquells tutors i tutores que facin servir l'app per convocar-vos a les entrevistes. Desitgem que aquest vídeo us hagi servit per conèixer millor el funcionament de l'app Educamos Famílies, ja que posa l'escola en el palmell de la vostra mà. Moltes gràcies!